de Bruc estan per aquí, encara no hi són, però estan per aquí, a l'aire, a l'ambient, ho noteu, De fet, que Caldes de Malavella és un poble màgic, em sembla que això no és nou, i que ho sabem tots i totes. De fet, us he de dir que una de les coses que em va sobtar més quan vaig arribar aquí va ser que tots els nens i nenes, ara li comentava a la Mari Pau, que de ben petits saben que la Malavella no és amb el dit. I això és increïble. I és que els nens i les nenes de Caldes, des de ben petits, saben que això ho fa la Malavella. I saben que per aconseguir les coses s'ha de fer pinya, i hem d'estar tots junts, i hem d'estar plegats, com ho van fer fa anys enrere, diu la llegenda feudal, per fer fora la Malavella. I com estarem tots junts d'aquí uns dies que la farem fora de nou. I és que la Malavella la farem fora. Un any més, sí, la farem fora. Però un any més esperem que torni. Esperem que torni, i és que hem estat 2 anys sense gresca, hem estat 2 anys sense festa, aquesta festa que ens identifica, que ens fa especials, que deixem la nostra empremta i la nostra petjada. I és que aquesta festa, perdoneu que us digui, però després de 2 anys em sembla que ens la mereixem i molt, sí o no? Doncs per tot plegat, avui és un gran dia. Avui és un gran dia i començarem amb aquesta festa de la Malavella. Podríem dir que un dels millors caps de setmana de l'any. Ens sorprendrem, perquè és que a més segur que hi ha molts nens i nenes petits que no han viscut la Malavella en la seva esplendor. I aquest any, doncs, pinta que tot continuarà una mica com la coneixíem, aquesta festa de la Malavella. En tot cas, per parlar-nos d'aquesta tradició, de com d'important és per la cultura de Caldes la festa de la Malavella, doncs ens en parlarà el regidor polític responsable de la festa, el senyor Dani Sancho, que és també regidor de Cultura. Dani, quan tu vulguis. Gràcies, Aida. Bé, bona nit. Bona nit, benvinguts. Només 2 paraules per dir-vos una cosa que penso que és molt important i que tots l'hem de tenir molt clara. Aquesta festa és una festa que neix del poble i pel poble. És una festa que neix de tots i cadascun de nosaltres, és una festa que va néixer per iniciativa de persones particulars i entitats, i llavors de mica en mica va anar creixent. És evident que l'Ajuntament li va donar suport, però és una festa feta des del poble. Per això té tant d'èxit, perquè és la festa que ens fem nosaltres per nosaltres, d'acord? I això ho hem de tenir molt clar, i n'hem d'estar molt orgullosos. Mireu, quan fem la dansa de la Malavella, hi ha un moment que simulem la unió. Com prepararà la seva pòssima i després la podreu degustar tots plegats. Vull fer un agraïment a totes les entitats, com és el vòlei, també un aplaudiment pel vòlei, que els tenim allà baix. Trenques són la Conxita Garcia, la Carme Lledó i la Maria Carmen Vargas. Un fort aplaudiment. Guapíssimes les 3 caldenques que aquest any reben aquest guardó. Ara sí, ja que les tenim aquí dalt, doncs demanaríem que estigueu a punt, perquè ara us posarem... Conxita, Carme, Carmen, Maria Carmen, voleu parlar al micro especial? Us som màgics. Diem que tenim la Malavella d'honor. Aquest any és la Mari Pau Huguet. Un aplaudiment. Expliquem una mica, igual que hem introduït el que són les Malavelles de l'any, la Malavella d'honor és un guardó que es dona cada any a una dona catalana que hagi tingut un paper rellevant en la difusió de la cultura catalana, de la identitat del país, de la llengua. Aquest any tenim el goig de tenir sobre l'escenari Mari Pau Huguet, com ho hem dit. És presentadora, actriu, locutora, periodista, ha rebut diversos reconeixements al llarg de la seva carrera, ha rebut reconeixements com a presentadora. Era en directe, Mari Pau, tot teu. Abans, escolteu, per sentir bé un pregó de la Malavella hem de sentir la pregonera amb la capa, La posa l'alcalde Salvador Balliu. Un fort aplaudiment per aquesta pregonera d'enguany.
fem foto. Bona nit, bona tarda. Per si no ho havíeu vist, ja hi ha la Malavella, la Malavella és aquí. Què fa la Malavella? Què fa la Malavella amb el dit, nens i nenes? Què fa? No, però per això estem aquí, per fer-la fora, no? Bé, doncs, no pateixis, no tinguis cap mena de por, que la Malavella no se'n sortirà un any més. Ha passat 2 anys, que podem dir que ha estat una mica així com amagada, que no s'ha deixat veure gaire, però que nosaltres, en definitiva, sobretot vosaltres, els caldencs i caldenques, teníeu moltíssimes ganes que tornés a aparèixer per poder tornar a reviure aquesta llegenda tan coneguda ja per tots vosaltres. Cada vegada que vas a una localitat, cada vegada que vas a un poble i et donen un reconeixement o vas a fer senzillament un pregó, nosaltres sempre acostumem a dir que és un honor ser en aquella ciutat, en aquell poble, en aquella localitat. Però us asseguro que, en el meu cas, avui aquí a Caldes, és del tot cert que per mi és un autèntic honor ser aquí en aquesta vila. Per què? Perquè me sento molt vinculada per diferents motius. Jo no només he vingut avui a rebre aquest guardó que em fa molt feliç, evidentment, perquè esclar, a més amb la capa encara més, no? Ser Malavella d'Honor, sinó que me sento molt vinculada perquè durant molts anys vaig venir i he vingut als balnearis que teniu aquí i a més perquè un dels anys em van fer la Reina de l'Aigua, juntament érem parella amb el Ramon Pellicer, i vam disfrutar del dia i vam disfrutar de tot el poble i vam fer un bon recorregut. I va ser molt maco. I després, anys més tard, també vaig tenir l'oportunitat de disfrutar d'una festa molt maca. Vaig fer la presentació dels 50 anys d'una orquestra que us la sentiu molt vostra, de l'Orquestra Maravella. Doncs aquell aniversari també va ser un aniversari que jo crec que al poble li va donar molta vida. Per això i per altres qüestions em sento molt vinculada en aquesta localitat. De manera que fer ara, o dir-vos unes paraules referents a aquesta festa, és important perquè crec que és una festa que, com bé han dit, des de l'any 2010 reviu una història, una llegenda que tots vosaltres coneixeu, però no només és important per això, sinó que encanteri. Disfruteu de la dansa de la Malavella, m'han dit que ara tindrà l'oportunitat de veure-la. No la sé ballar, encara no la sé ballar, però m'hi fixaré. I disfruteu sobretot de totes les rues de bruixes i bruixots que us amenitzaran demà al vespre i que faran que tot el poble estigui en moviment. Aquestes i altres coses que ompliran aquesta festa vostra per acabar diumenge amb la pujada a l'ermita de Sant Maurici a visitar el castell de la Maravella per comprovar que la Maravella, si és allà, l'hem de foragitar. En definitiva, agafeu forces, agafeu moltes energies que les necessiteu i també gràcies a les vostres delicades i especialistes gastronòmiques que teniu aquí a Caldes. Sé que feu moltes coses, jo me n'he apuntat algunes, per tant, a disfrutar del collar a l'abella. Doncs ara sí que això ja fa més olor que mai a Malavella. Tot seguit, l'alcalde Salvador Balliu ens dedicarà unes paraules per poder començar amb energia aquest cap de setmana tan màgic. Endavant, Salvador. Bona nit, caldencs i caldenques. Aquest any sí, tornem a vestir el poble de gala, a rebre la Malavella, un personatge que ens té a tots el cor robat, sobretot els més petits, millor dit que mai. És un goig, com a alcalde, veure la plaça tan plena. De fet, poques vegades he vist aquesta plaça d'aquesta manera. Veure com molts veïns i veïnes engalaneu els vostres balcons i també les vostres façanes. També ho fan els comerços locals. No hi ha res més bonic que veure el poble unit, junts, per passar-ho bé i per celebrar aquesta festa. És una llegenda que diuen que ve de molt i molt i molt lluny. Els més petits la saben. Les escoles l'expliquen. Els geganters, festa del poble. Bona festa de la Malavella! Ara sí que això fa olor de Malavella.
però per deixar-li espai us demanaríem si podeu fer espai aquí a la plaça, que ara veurem, a veure... Hola. Bona nit. Ara els geganters faran una representació, però necessitem que tota aquesta gent tiri enrere, sisplau. Tota aquesta gent ha de tirar enrere. Més, de la bandera cap allà. Sisplau, és important, sí. Enrere. Gràcies, Haurem de demanar a l'Ajuntament que faci la plaça més grossa. És un jove, retorna a Caldes amb el seguici de la Malavella. Aquesta festa haurem de descobrir quin serà el seu càrrec dins del seguici i per què no va acabar dins l'olla i encara és viu. Us desitgem una bona festa de la Malavella. Com vol que posi aquest coll de nano? Curt de gambal? Va. Tira cap a dins. Va, i a la mort. Que la mestressa estarà ben contenta. Va, cap a dins. Teresa estimada, i a parar-los amb els cors d'aquests infants que he pogut arreplegar. He sortit a caçar aquesta nit. Cuida tu quin parell de menuda que he aconseguit. Que ja veuràs. Ai, la meva mestressa és maca, té molt mal geni, però és que me l'estimo. Oh, mestressa bonica. Què em faria jo sense tu? Mentre estàvem confitats, li vaig fer una pòssima que li va encantar. Li va donar una energia que va ballar 2 dies de seguits. Com ballava la punyetera, Ui, com ballava. I ara li posaré els ingredients secrets dins d'aquest caldo. Va, vinga, comencem. Tu, porta'm les potes de granota. Ai, que són ingredients secrets, de bruc. Que no és terror. Ai, que no poden saber això. Va, cap a dins, unes quantes potes de granota. Li fan un gustet, i així, com de riera estancada. I donen molta energia, La mestressa farà mots com les granotes. I quan prengui aquesta pòcima, ja la sento ja. Quina oloreta que fa. I ara, el segon ingredient. Tu, Esquat,
les olives de cabra. Olives no son, ya se entiende. Però va molt bé per les articulacions, És que la mestressa, com d'un any per altre, queda una mica marcarada, pobreta. Però és que li don un caloret tan bonic al caldo. Va, vinga, Quart, acosta'm les faves de gripau. Ai, sota bruc, que n'ets de ruc, que no es poden saber aquests ingredients secrets. Uf, i com costen de treure les faves aquests gripaus, Com rellisquen amb els bandarres, se'n van, però val la pena tot aquest esforç, perquè donen una textura fantàstica i va bé per la circulació de la sang. I la mestressa, pobreta, això li va molt de bé, que no li corre tant, pobreta. I per últim, unes quantes gotes de suc de ratpenat que fan que millori la vista i que la mestressa té una vista cansada, pobreta, fins i tot a la nit li poden fugir de la cerca. Això està perfecte. I ara, l'ingredient principal. Un parell de cors tendres, d'aquests nens de calda. Va, anat, Esquat, va, porteu-se cap aquí. Maleïts dimonis! Com mal llamp estaré i les pedres i rebenti els cranis de tots els que esteu preparant el meu sopar! Em moro de gana, suc de bruc! Com pot ser que tardeu tant? El sopar és a punt o què? Ara mateix vinc per veure amb els meus propis ulls si aquesta olla ja té els cors bullint i ben tenderes. Ai, aquesta mestressa un dia em matarà d'un atac de cor. Amb aquesta veu que té tan potenta, sembla que troni. Va, anat, Esquat, afanyam-s'ho. Va, porteu els nens, que els hem de ficar dins l'olla. Però, nois, porteu-se. Però, què ha passat? Que se m'ha escapat. Obriu les portes, capsigranys! O és que això també ho hauré de fer jo mateixa? Ai, mare, ai, i ara què li explico jo a la mestressa? Ai, com s'enfadarà, s'enfadarà molt. Bueno, sabeu què? Vaig a dissimular una mica, a veure si no se n'adona. No veig els cors. On són els cors, suc de bruc? Que et pensaves que no me n'adonaria? Però què t'has pensat que sóc llosca, tros de mussol? Explica ara mateix on són els cors tendres que em menjaré aquesta nit. Ai, estimadíssima mestressa, veurà, com heu fet un crit tan bestial, bestialment meravellós, hem quedat tots escoltant-te i ens hem despistat només un moment, però
Torna aquest parell de que li fardeu, que s'han escapolit. Que se us han escapat? Però com pot ser? Burro! Suc de bruc! És ben bé que et falta una patata pel quilo! No, Matera, no. Això sí que no, Hi ha 1 quilo. De patates al caldo hi ha 1 quilo, Això em passa per confiar en un curt de gambals. Doncs saps què em sembla que faré per acompanyar les patates? Saps què faré, Que t'hi ficaré a tu a dins l'olla i l'olla petarà quan hi fiqui aquest teu cap gros. Ui, no, Matera, no, que jo tinc molt mal gust i no li agradaria gens. Si fa un any que no me rento, home, dona, no pateixis, mi senyora, no, que he tingut una idea, saps? He tingut una idea boníssima, vingui, ja li explicaré. Tu no m'explicaràs res, tros de quòniam, perquè ara mateix t'enxerparé i aniràs de pet dins l'olla! No, Matera, no, estimada, no, jo no. Matreta, li prometo que demà tindrà els seus cos cendres i saps, li faré tofadet com més li agrada i ja ho veuràs. Ah, sí? I com tens pensat aconseguir-los, tu a l'olla? Miri, aprofitaré que tinc aquest caldo preparat per afegir-hi un parell d'ingredients secrets i el convertiré en un barbatge que farà que tots els vilatans de Caldes adormin molt profundament, i aquesta nit no sentiran res de res. Jo aniré per cases i emplenaré el sac de criatures d'aquelles que li agraden molt. No sé jo. No puc dir que confiï gaire en les teves idees, Santebroc. Però de tant córrer que se m'ha passat la gana. I només em ve de gust anar a jaure. Santebroc, aquesta és la teva última oportunitat. Si no, cridaré a totes les bruixes que viuen a les terres que posseeixo i entre totes et ficarem dins l'olla i et caurem a foc lent. Ui, no caldrà això, Matreta, no. Confia en mi, Matreta, confia. Aquest cop li prometo que no li fallaré, no. Sap què? Vagi a dormir. Dormi, mi senyora bonica, dormi profundament, que jo agafaré el sac i tornaré a anar de cadera a Vila. Sí, potser serà millor que reposi una mica, perquè demà passaran moltes coses. Caldenques, tremoleu, perquè ja torno a ser aquí.
me les mateues amb el sac d'en ple. Me'n vaig amb el carro cap al Castellet. Sí senyor, bona festa de la Malavella a tothom! Bé, aquesta ha sigut la representació del retorn del seguís. Ara sí, doncs donem pas a una cançó que ens interpretaran els Reyes i la xaranga d'Amer. Us desitgem a tots una bona festa de la Malavella. Gràcies!
Bravo!